No tothom pot presumir de tenir una cursa en el seu honor. L'home dels nassos posava amb els seus fans en una de les proves amb més color de la temporada. No hi han faltat els més clàssics, els barrets de Pare Noel, però també hi havia, entre altres, infermeres, perruques psicodèliques, un os panda i uns arbres de Nadal amb dedicatòria. Aquest any és especial perquè el nostre fill està malalt i correm per ell aquest any. I és que cadascú tenia un objectiu, el d'alguns era aconseguir una foto amb la gran atracció d'enguany, el rei de les selfies, el japonès Kawauchi. Però amb el tret de sortida s'han acabat els formalismes. Els favorits han premut l'accelerador a fons. La riuada humana ha donat color a la ciutat. Disfresses a banda, el que és cert és que aquesta cursa dels nassos cada cop és més competida. Hi ha més d'11.000 participants. Hi ha atletes que venien avui amb ganes de trencar el crono. No ha fet el rècord de la cursa, però ha guanyat per tercer cop el marroquí Ilias FIFA. Sí, es diu FIFA i corre per al Barça. La broma estava servida. Yo no tengo nada que ver con el fútbol. Este es mi nombre y no quiero meterme en estas cosas. Y ya está. Més tradicions en dones, quarta victòria consecutiva de la sabadellenca Lídia Rodríguez. I després, el de sempre, gent ofegada, comprovant la marca i a recuperar-se, que aquesta nit hi ha festa grossa. Àlex Pareja, TV3, Barcelona. Bon any 2015. En pràcticament totes les comarques de Catalunya s'ha fet una cursa per acomiadar l'any i en totes es van superant les inscripcions de l'any anterior, com a Lleida, on han passat